El músic rosenc Carles García ha estat homenatjat per una vintena d'artistes i grups que han volgut reconèixer públicament el seu destacat paper en l'escena musical a l'Empordanesa. Al llarg de més de 5 hores, les cançons han tingut un protagonisme absolut al Teatre de Roses amb estils ben diversos. Si en la columna del cielo, cuando llegue mi hora final. Carles García, que pateix una malaltia degenerativa, ha seguit part del concert entre bastidors i quan ha sortit a l'escenari a saludar acompanyat per la seva parella Àngels Ortiz, ha rebut una càlida ovació. D'aquest complet homenatge cal destacar la intervenció de Samuel Arderiu, que ha recuperat dues cançons escrites per Carles García i Jordi Melero, Juan Corrante i La rumba de Cadaqués. I en sala ha versionat Susan de Leonard Cohen amb uns passatges dedicats a l'homenatjat i a la seva parella. I vols viatjar amb en Carles, vols viatjar a casa teva, sabent que pots confiar-hi perquè has acariciat el seu cor. Algunes de les moltes bandes on va tocar Carles García s'han reunit per a l'ocasió, com ara La pell del violí, Soul Trance o Locura de Amor, el grup que en els anys 80 es va convertir en un dels més populars de la comarca. I en Ficker, Peter Sarac, Vicenç Cànovas, Rosó Sala, Adrià Giné, Irún, El Gato, Tess Blue, Diana, Tomàs Fletxa, Aitana o Lolita Sisters són alguns dels 20 artistes que han volgut dedicar paraules i sons a Carles García. Gràcies, la Crazy, Sarac. El Carles, que ens ha ensenyat moltes coses. Moltes gràcies.